això és Twitter, això no val per res. Bé. La majoria d'empreses també adopten això. Bueno, és una opció. Això l'únic que vol dir és que arribarà un dia que els periodistes estaran en aquell raconet allà, tots estarem parlant per Twitter i ells seguiran allà dient el món és impur, nosaltres som els únics purs, no es farà cas ni Déu. És una actitud simplement suïcida. N'hi ha l'altra, que és dir, bueno, doncs adaptem-nos. Què hem de fer? Com hem de fer periodisme enmig d'això? I ahir nosaltres ja fa anys que proposem un altre model de periodisme, però jo crec que li hem de pegar encara un pas més. Què proposem? No faré una explicació complicada en termes semiològics. Propose humilitat. A mi m'agrada fer una broma. L'evolució, per algun motiu, ens ha dotat de 2 orelles i una boca, i no de 2 boques i una orella. Per tant, deu voler dir que escoltar és més important que parlar. El que hem de fer, sobretot, és escoltar. Què és això que passa ahir? Si no haguem estat escoltant el Toni Cruanyes, no s'hauria desencadenat tota aquesta història. Nosaltres veníem d'un món en el que els protagonistes eren pocs. Ara tots poden ser protagonistes. Per tant, la feina principal del nou periodisme és escoltar. Escoltar amb molta humilitat, reconèixer que abans nosaltres teníem uns privilegis, que eren una espècie d'intermediaris entre el poder i la societat, i que aquests privilegis ja no valen per res. I que, per tant, la nostra feina ara és estar al servei de la societat, intentar escoltar molt millor el que està passant dins de la societat i amb això fer un producte que replegui la tradició de 150 anys de periodisme i que valga per a que la gent tinga una referència, una més, però una referència periodística. Perquè, clar, el gran debat. Escolta, aleshores, el que escriu un tio en un blog o el que fa un en un tuit, això és periodisme? Doncs no. No. Hi ha molta gent que passa informació, però passar informació no el converteix en periodista. El periodisme és una altra cosa. El periodisme és un ofici. El periodisme es fa cobrant. El periodisme es fa en una redacció. És un projecte col·lectiu. Té unes regles, té uns codis deontològics, té unes maneres d'explicar-se, té una manera de presentar les coses, té una intencionalitat social. Això és periodisme. El periodisme, jo sempre ho he dit, el periodisme es fa amb el cor. Sobretot es fa amb el cor. Si no tens cor, no pots ser periodista. Per tant, això, el que jo proposo és que això que durant 150 anys hem fet, ho traslladem a la nova situació. I ho traslladem amb humilitat, entenent que estem en un moment molt difícil, que ho tenim molt fotut, però que si som bons i ho fem bé, podem servir a la nostra societat. I per mi la diferència, jo la giro al revés. En la nova etapa, el que distingeix el periodista és que la societat li pot exigir més i té dret a exigir-li més. Jo a un blocaire no li puc exigir res. Si anem a un acte públic i ell fa un bloc no com a periodista i jo com a periodista vaig com a periodista, ell el fa al rato lliure i el que diu ben dit està, perquè no té cap obligació. Però jo cobre per anar a aquest acte. Per tant, a mi la societat m'ha d'exigir que el meu siga molt millor que el seu. Pot passar que el seu siga molt millor, perquè ell siga millor, o perquè en sàpia més. El típic tema de les informacions de medicina. Quan fas informació de medicina, que és un terreny molt relliscós, normalment hi ha un metge blocaire que ho explica millor. Pot passar això, però en general i com a norma, els periodistes ara hem de ser, la societat ha de ser molt més exigent amb els periodistes i ens ha de demanar molta més capacitat, molt més ben feta la feina. I si nosaltres aconseguim això, podria passar que en el futur immediat la gent s'informe pel Facebook i pel Twitter, però també n'hi ha que en unes marques que la gent reconega com a periodisme i diga, vale, n'hi ha això, però què diuen els professionals? I que aquesta marca professional tinga, sigui acompanyada
per una credibilitat superior, però no una credibilitat perquè som periodistes, que això no ens dona credibilitat, una credibilitat perquè ho fem millor, perquè ens esforcem en fer-ho millor. Això és la